Hola, com va? Avui parlarem d'en Pedro Sánchez. Però què? Què et passa? Un moment. Perdó, és que quan dic el seu nom, doncs aquí tot falla, tot va malament. Si dic el nom de Pedro Sánchez... No, un altre cop. Prou. Bé, quin desastre, sembla que ja tot funciona. Hauré de dir un altre nom. Aviam què passa si dic Don Pedro? Funciona. D'acord, doncs a partir d'ara direm Don Pedro. Avui us presento un vídeo molt ràpid amb els 7 motius principals pel no a Don Pedro. Motiu número 1. El 155. En ciència política es parla del votant miop, que és aquell votant que no se'n recorda de les males notícies d'un partit i passat uns anys el torna a votar. Caldria ser molt miop, doncs, per oblidar que el PSOE va pactar amb Mariano Rajoy i el PP el 155 al Senat i també amb Ciudadanos. És a dir, que l'actual president del govern és també responsable de l'anul·lació de l'autogovern de Catalunya, el que ha representat el cop més dur a la democràcia catalana dels últims 40 anys i la demostració de que Catalunya és una colònia i que estem sotmesos a la voluntat d'Espanya. I tot això va ser gràcies a Don Pedro. Señorías, el resultado de la votación es presentes 262, votos emitidos 262, sí 214, no 47, abstenciones 1. Por lo tanto, queda aprobada la propuesta en relación con el requerimiento del Gobierno al Senado de aprobación de las medidas a las que se refiere el artículo 155 de la Constitución, con la incorporación de los votos particulares ya referidos. De dicho acuerdo se dará traslado al Gobierno, a la Generalitat de Cataluña y al Congreso de los Diputados. Señorías, se levanta la sesión. Motiu número 2. Insultar Catalunya. El president de Catalunya, Quim Torra, és la màxima representació política del nostre país, juntament amb el Parlament. Per tant, insultar-lo a ell és una mica com insultar a tots els catalans. De fet, a mi em va sorprendre que això és una cosa que tenen molt clara, per exemple, en altres països del món. Uns amics que tinc als Estats Units eren anti-Trump. Van fer campanya i tot el possible perquè Donald Trump doncs, no acabés guanyant. Però no ho van aconseguir i Donald Trump ara és el president dels Estats Units. Doncs ells van dir, no ens agrada, és fastigós, no és el que volíem, representa l'altre extrem de la política que volem pel nostre país, però ara és el nostre president. I a partir d'aquell moment, doncs, el defensaven a ultrança de tot allò que feia referència a política exterior. A nivell intern, evidentment, li seguien fent oposició. Sota aquest prisma, tota Catalunya hauria d'estar indignadíssima quan el senyor Don Pedro va insultar, no una, no, diverses vegades, al president de Catalunya, dient-li supremacista i racista. A més, gràcies a uns tuits trets de context i alguns articles manipulats per la premsa espanyola. Per cert, no ha demanat disculpes. Los escritos, el pensamiento del señor Torra, previo a ser elegido presidente de la Generalitat de Cataluña, pero es evidente que la elección del señor Torra ha destapado las vergüenzas racistas, no va a ser quebrada por la deriva unilateralista del secesionismo / supremacismo que representa el señor Torra. El bloque independentista ha antepuesto el perfil de un supremacista, de un racista, por los escritos y por el pensamiento intelectual que esta persona, el señor Torra, ha venido desarrollando a lo largo de estos últimos años, por encima de ideas, por ejemplo, en el caso de Esquerra Republicana, claramente progresistas por parte de un partido que se dice izquierda. Què cal esperar de Don Pedro, si a més també s'ha posicionat en contra dels llaços grocs? Potser és que Quim Torra no és que sigui supremacista i racista, sinó que és independentista i això a ell ja no li agrada. Motiu número 3. La guerra bruta contra Catalunya. I això és de radiant actualitat. El seu govern, ara en funcions, ha usat les clavegueres de l'Estat per espiar Catalunya. Intervenció il·legal d'e-mails, escoltes telefòniques, allò tan maquiavel de que el fi justifica els mitjans, encara que fins i tot siguin il·legals. Tot això sota la batuta del ministre d'Exteriors Josep Borrell, al qual li vaig dedicar un vídeo i que us deixo a la descripció per si el voleu mirar, i que el govern de la Generalitat va denunciar al ple del Parlament. Què vols pactar amb algú que t'espia? Potser se'ls feia seguiments, que hi havia aquestes trucades telefòniques que algú altre podia estar escoltant. Dissortadament del ministre Borrell ja ens sorprèn poca cosa, no? Però això passa de tota mida, això és un escàndol. És a dir, s'estan utilitzant recursos de l'Estat, les ambaixades espanyoles, per tal d'empaitar persones del govern català, els delegats del govern, consellers, com jo mateix, parlamentaris catalans, però també persones d'altres nacionalitats que s'han reunit amb nosaltres o amb les quals hi han tingut contacte i que els hi han fet un seguiment, també. I en el sumari aquest hi ha documents que proven que han seguit aquesta gent, diputats alemanys, britànics, membres d'organismes internacionals, periodistes
no? Fins i tot tenim un cas en què han seguit una ciutadana alemanya que en el moment en què se l'estava seguint no tenia cap connexió, no era càrrec del govern de la Generalitat. Després ho va ser, però en aquell moment no ho era. Per tant, aquí hi ha un abús claríssim de funcions per part de l'Estat i, sobretot, dels serveis exteriors de l'Estat encapçalats per Josep Borrell. Motiu número 4. Els presos polítics. Don Pedro ha dit per activa y per pasiva que a España no hi ha presos polítics. Cuando usted, por ejemplo, plantea la existencia de presos políticos, no los hay en España, señoría. No hay presos políticos en España. Lo que hay son políticos que supuestamente han cometido ilegalidades que ahora mismo están siendo juzgadas ante el Tribunal Supremo. Tant és aquesta l'obsessió per recordar-ho i deixar-ho clar que fins i tot ha vetat en les negociacions per formar govern amb Unidas Podemos Pablo Iglesias, perquè justament ell sí que ha considerat que els presos polítics eren presos polítics i no persones preses o, com es diu al revés, polítics presos. Yo necesito un gobierno con un vicepresidente que defienda la democracia española, que diga que este país tiene un Estado social y democrático de derecho, que el Poder Judicial es independiente del Poder Ejecutivo y que aquí no se persigue a nadie por sus ideas y que no están encarcelados por sus ideas. Per tant, què vol dir això? Si considera que els presos polítics no són presos polítics, sinó que són presos legals, significa que considera o que sí que entén que hagin pogut cometre algun delicte. Per tant, pel senyor Don Pedro, cometre un delicte vol dir votar. Per tant, estaríem parlant d'una persona que no és democràtica. La unidad de España por encima de todo. Però és que realment encara té més sentit que ell intenti negar que Espanya té presos polítics perquè justament les seves paraules sobre Venezuela podrien servir perfectament per descriure la situació que està vivint Espanya avui dia. Mireu això. Por un presidente, por un régimen, el de Maduro, que lo que está haciendo es encarcelar a personas dignas, a personas valientes, a personas que lo que quieren es lo mejor para Venezuela, como es, por ejemplo, Leopoldo López. Y desde aquí, desde luego, trasladar a todo el pueblo hermano de Venezuela la solidaridad, el compromiso de la sociedad española y, desde luego, del Partido Socialista y el mío como candidato a la presidencia del Gobierno por parte del Partido Socialista Obrero Español, de que todos trabajaremos y lucharemos porque haya libertad, democracia y no haya ningún preso político más en Venezuela a partir del mes de diciembre. Motiu número 5. No al referèndum. El to i la xuleria de Don Pedro sobre el referèndum ha estat constant. Unes maneres de fer i de dirigir-se a l'independentisme que recorden molt a les del PP o les de Ciudadanos o les de Vox. I és que ja ho deia Josep Pla, no hi ha res que s'assembli més a un espanyol de dretes que a un espanyol d'esquerres. Un president demòcrata com el Don Pedro opina això sobre fer un referèndum. Mirad, yo hoy he estado escuchando, en fin, algunos líderes independentistas volver a decir otra vez, de verdad, el raca-raca este de la independencia, del referéndum, que quieren la independencia, el referéndum. Bueno, yo creo que hay algunas cosas por las que yo me he dado a conocer a lo largo de mi vida política, ¿no? Cuando dije no, fue no. Cuando dije no, fue no. Y le digo a los líderes independentistas que nunca significa nunca. Nunca va a haber referéndum, nunca va a haber independencia. Y no vamos a permitir que se rompa con la Constitución y con el Estatuto de Autonomía de Catalunya. Llavors, què pretens pactar amb una persona que ja no et deixa ni anar a votar? Però és que, un moment. Ara ja ens poden dir, no, sí, que el Pedro Sánchez sí que vol fer un referèndum. Vol fer un referèndum sobre l'autogovern. És a dir, o quedar-nos igual o anar enrere. No deixa de ser una tonteria. Un referèndum per tenir més autogovern. Al final tiene que ser una votación, pero esa votación no puede ser por la independencia o por la autodeterminación. Tiene que ser por un fortalecimiento del autogobierno de Cataluña, que en definitiva, a mi juicio, es lo que mayoritariamente aglutina al conjunto de la sociedad catalana. Esta votación es un referéndum, como le está pidiendo el presidente Quim Torra en los encuentros que tienen. Sin duda alguna es un referéndum por el autogobierno, no por la autodeterminación. En fi, propostes i propostes que es diuen que després queden absolutament enterrades. De fet, això del donde dije Diego, del senyor Don Pedro, és bastant habitual. Perquè on ha quedat el seu projecte federal? Y que se pongan a trabajar, a negociar y a reformar la Constitución española para que tengamos de una vez por todas una España federal. Sí, i ja no parlem de que, evidentment, el federalisme al PSOE ha quedat enterrat, sinó és que... Atenció, Pedro Sánchez deia que era republicà y ahora es un ferm defensor de Felipe VI. Republicanas ayer en algunos balcones de algunos ayuntamientos de España, por ejemplo el de Cádiz, por ejemplo el de Valencia. Pues mire, yo me declaro republicano. Soy republicano. Que entiende la diversidad de nuestro país y que siempre ha tendido puentes para con Cataluña.
Y creo que esto es lo más importante, lo trascendental, que tenemos un jefe del Estado que reconoce y se reconoce en esa pluralidad y en esa diversidad. Però és que no veieu que tot és mentida? Així com PP, Ciudadanos, Vox van de cara, el problema que té el PSOE és que te la fot per sota. Tot això que hem vist és pitjor que la pollaré del Zapatero. Motiu número 6! Un hooligan del PSOE! De jove i de ben jovenet, Don Pedro ja va demostrar ser un hooligan del PSOE. De fet, ell és militant socialista des del 1993 i el 1997 va aparèixer a televisió on va defensar el govern socialista del cas dels GAL. Es ficava amb el Mundo per haver destapat el cas i amb el jutge Baltasar Garzón per portar-lo. I fins i tot criticava la presó preventiva. Hombre, yo veo que sí que ha habido una connivencia entre determinados jueces y también determinados medios de comunicación. Porque lo que vemos claramente es que ha habido un periódico, en concreto El Mundo, que ha sacado unos determinados procesos hasta incluso por fascículos. Lo único que ha faltado han sido las tablas para poder sacarlo. Perdón, yo creo que el juez en un momento dado, ante la trascendencia social que en un momento dado puede estar alcanzando ese proceso, puede hacer algo, ¿no?, con el aspecto. Es decir, es que el señor Amedo y el señor Domínguez estaban siendo constantemente entrevistados por un determinado periódico y eran personas que eran, se creaba la figura del arrepentido para que, bueno, pues pudiesen declarar ante el juez de Garzón, ¿no? Entre otras cosas, además, el señor Garzón ha dado mayor relevancia a testimonios de personas que se han desdecido miles y miles de veces, y ha habido otras personas a las cuales ha utilizado la famosa frase de la alarma social para meterlos en prisión preventiva y después presionarlos para que cantasen lo que él quería. Porque usted es abogado, ¿no? Y, hombre, a mí antes me ha sorprendido cuando estaba diciendo que la cúpula del anterior gobierno estaba, bueno, metida en el meollo del GAL. Hombre, usted como abogado tendría que por lo menos respetar el principio de presunción de inocencia, que no lo ha respetado cuando ha dicho eso. Muy bien. De derecho quieren hacer un matiz cada uno más, por favor, rápido. No, yo solamente quería decir que estoy de acuerdo en que una cosa es el caso que se lleva y otra cosa es la persona que lo lleva y cómo lo lleva. Y lo que está claro es que a la sociedad le interesan muchísimos casos, más que el caso GAL, que les afectan muchísimo más y que los jueces que lo llevan no tienen ni nombres ni apellidos, no los conocen. És que aquestes persones de partit, que ja es veu que el partit ho és tot i que són completament inflexibles, poc es pot negociar. Motiu número 7. Amenaces. El Don Pedro ho va deixar ben clar en aquest debat d'investidura fallit d'aquests passats dies, on al moment de respondre a Laura Borràs i a Gabriel Rufián ja va deixar molt clar que no li tremolarà el pols si ha de tornar a aplicar un 155. De fet, ho deia amb un to que era clarament una amenaça i que semblava que tot el que hem viscut fins ara fes riure. Y yo le digo con toda tranquilidad, señoría, para que quede y conste en acta. Miren, nosotros queremos el diálogo. Queremos hacerlo dentro de la Constitución y el Estatuto de Autonomía de Cataluña. Pero también le digo una cosa, señoría. Si el mensaje que traslada el independentismo catalán es que lo van a volver a hacer y que en consecuencia no renuncian a la vía unilateral, yo tengo que decirles de forma sosegada, pero también de forma determinada, que el Gobierno de España defenderá el orden constitucional, la integridad territorial y la soberanía nacional. La cavalleria, la judicialització, la repressió, un nou 155... Vaja, és que no sé què es pretén negociar. Com a extra afegirem que Pedro Sánchez és aparell de partit, que ha pogut sobreviure a una misteriosa tesi doctoral que diuen que ha estat plagiada, un fet que els hi va costar el càrrec a altres polítics coneguts de la política espanyola. Una persona fins i tot que a vegades es deixa anar amb el to. ¿Qué coño tiene que pasar en este país para que Rajoy visite la Ribera del Ebro? ¿Qué coño tiene que pasar para que Rajoy salga de la Moncloa y pise el barro? Y mi pregunta es, ¿qué coño tiene que pasar en este país para que Rajoy pise el barro? I que té lapsus com aquest. También ampliar y reforzar las puertas giratorias, ampliando... Ja us dic jo que no és de fiar. No a tot. No a tot. Si els partits independentistes van a la una i bloquegen, o ja no bloquejar, simplement voten que no per dignitat, per tot això que acabem d'explicar, el missatge al món és molt clar. Catalunya es defensa, Catalunya és clau per la governabilitat d'Espanya i només una solució, fins i tot amb intermediaris internacionals, és el que es necessita a Catalunya. Doncs res, fins aquí el vídeo. Subscriviu-vos si us ha agradat, compartiu-lo si creieu que és convenient, feu like, feu la campaneta, tot. Nosaltres ens veiem en una propera ocasió. Vinga, adéu, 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 adéu.